Moltes gràcies, senyora presidenta. Bé, jo no he agraït als professionals que presten el seu servei de forma molt correcta, sinó el meu reconeixement. He fet un reconeixement a aquest treball que des del meu punt de vista és magnífic, i no només per el tracte professional sinó també per el personal. I com soc usuari lleial de la sanitat pública, ho he de dir. Rebré molt d'entusiasme tota la informació que em vulgui donar la senyora diputada sobre la previsió de crònics i tal, però bueno, jo estic així substituint a la nostra diputada Mònica Oltra, i el que demanàvem és una cosa que vostè avui ha donat, és una resposta. No nosaltres, sinó la Junta de Personal, representant així, com vostè molt bé ha dit, per al seu president, don Tomàs Barranco Mora, i per la representant de Comissions Obreres, Concepció Martín. Per què? Perquè el director general de Salut Pública, tot i que es va comprometre, no va donar resposta. I per tant, aquesta comissió de sanitat és molt important per la inquietud, per el perjudici que ha ocasionat als usuaris de l'hospital. Aquest hospital, com molt bé ha assenyalat el senyor Subias, al qual li dono les gràcies per al suport que donarà a aquesta proposició de llei, com també a la representant d'Esquerra Unida, els agraeix. És un hospital que està aïllat, està en un lloc molt bonic, a la Porta del Cel, a Porta Celi, en Serra, però està aïllat, i per tant l'equitat en aquest cas és procurar per superar les deficiències que n'hi ha en la seva ubicació. Tractar d'iguals als desiguals no és equitat. Per tant, com que vostè ha dit que ja s'estava preveient aquesta situació i que, anem al gra, ha dit que aquesta alternativa que s'ha posat és transitòria. Doncs mire, jo li demane, en nom de la Junta de Personal, que ens indique si tan transitòria és aquesta solució transitòria, perquè l'adjudicació que s'ha fet al nou transport públic per a regular un ús especial se dona per un any prorrogable per 2 anys més. Si tan transitòria és aquesta solució, és així, tinc així la base de licitació, la tinc així. Aleshores, clar, podem assenyalar 2 coses. Una, i no estem culpant, que no hi ha hagut previsió per part de la Conselleria per a que un servici que funcionava no s'haverà regulat la seva renovació, sinó que s'ha deixat que això caducara el termini de vigència del contracte anterior. Per tant, no hi ha hagut previsió. Les proves, els fets són incontestables. I segona, el servici que ara es presta és molt inferior al que es prestava fins ara, i per tant no n'hi ha ni equitat ni igualtat, el que n'hi ha és un perjudici. Vostè sap que antigament, en l'anterior servici, fins l'1 d'octubre, n'hi havia 15 parades de diferents punts diferents que passava des de València per Burjassot, Godella, Rocafort, Massarrojos, Montcada, Bétera, fins a acabar en Serra després d'una hora i mig i quart de recorregut. En l'actualitat, l'adjudicació, que vostè diu que és transitòria, però que segons les bases d'adjudicació és d'un any prorrogable a 2 mesos, tinc així, se presta des de Bétera i només per als treballadors. I sap en quina freqüència d'hores? Doncs els 3 autobusos que es fleten són les 7:40, les 14:40 i les 21:40, que en molts casos no connecten en la freqüència de ferrocarrils de la Generalitat. Per tant, s'ha danyat el benestar de tots els usuaris, no n'hi ha equitat. Aleshores, jo en nom, em permetís que ara atorgar-me una representació que no me toca, però com que estem demanant explicacions i la Conselleria no contesta, ja que vostè és membre, pertany, és assegut, professional, coneix directament, jo li demane més informació. És transitòria la situació? Quan se va a licitar un nou servei per a reparar una deficiència, un problema que s'ha gestionat fins ara? I si vostè considera oportú
vote a favor de la nostra proposta, perquè ja que la conselleria ha ocasionat un perjudici greu als usuaris, treballadors, familiars, estudiants, etc., doncs que servisca aquesta proposta de resolució com un toc d'atenció a la conselleria per a dir que d'aquesta manera no se fan les coses bé. Primera, s'ha d'escoltar, s'ha de parlar, s'ha de donar resposta i després s'ha d'evitar el que des del nostre punt de vista pot passar. És que es consolide una situació injusta. I li torno a dir, estarem vigilants, estarem atents per a que la conselleria, que sembla que ha reaccionat, i me fa l'efecte des que hem presentat aquesta proposició de llei, perquè si no, el que hauria d'haver fet la conselleria és contestar en temps i forma a la Junta de Personal dels treballadors de l'hospital. Moltes gràcies. Muchas gracias, señor Morera. Tiene la palabra doña María Rosa Roca.